A la mitologia basca, la Terra és un ésser viu, mare de la lluna i del sol. Les persones seríem les formigues que viuen a la seva superfície, però avui, amb molt de compte, ens endinsarem en el seu laberint sagrat i secret. Aquí sempre és de nit. La temperatura es manté al voltant dels 10 graus. Sembla que el temps retrocedeix i que iniciem un viatge al passat. Benvinguts al regne del silenci i la foscor. Benvinguts a Recruits. Ets a Recruits, a mig camí entre Oñati i el santuari d'Aránzazu, als peus de la serra i el parc natural Aizkorri, en un dels llocs més humits i plujosos d'Europa. L'entorn és bonic i es respira història per tots els costats. En aquests paratges hi ha multitud de coves, moltes d'elles amb excepcionals restes arqueològiques. A un costat s'alça la muntanya Orkatzategui, que dona recer a la colònia d'aus carronyaires més importants de Guipúscoa. Veus planejant els voltors, falcons i àligues? Una mica més avall, a prop de l'ermita de Sant Daili, els escaladors s'afanyen per trencar la verticalitat. Si l'entorn és bonic, no ho és menys l'interior de la Terra, tan bonic com desconegut. En aquesta zona càrstica, l'aigua ha erosionat la pedra calcària i ha format una xarxa de galeries de més de 14 quilòmetres, la més gran de Guipúscoa. Des que el 1995 l'Ajuntament d'Oñati, conjuntament amb els nuclis d'intervenció participatius, va decidir obrir al públic un tram de la cova, són moltes les institucions i grups que s'han implicat en aquest projecte. La Societat d'Espeleologia Aloña Mendi, Aránzadi, LKS, experts en història i turisme. A més, ha estat necessària l'ajuda de moltes altres persones perquè després de gairebé 4 anys d'ardu treball s'hagi pogut obrir la Galeria 53. A Recruits retrocedeixes en el temps. Antigament les persones es refugiaven a les coves. Allà hi vivien, allà hi dibuixaven. Milers d'anys després, molt més endavant, a finals del segle XIX, les persones van tornar a les coves, però ara per redescobrir-les i explorar-les. Són els orígens de l'espeleologia. I precisament a Recruits ha estat un dels emplaçaments pioners en l'exploració espeleològica, arqueològica i paleontològica del País Basc. El 1950, Félix Ruiz de Arcaute i Juan San Martín van realitzar els primers treballs exhaustius de Recruz Gesalza. També Barandiaran, Eguren i Aránzadi estudiaren la zona. A partir de 1972, l'associació AMET va topografiar diverses galeries i el 1977 el lloc es va convertir en l'escenari de les 12enes jornades d'espeleologia del País Basc. Va ser llavors quan es van topografiar les galeries més importants i algunes porten els noms d'aquells pioners. Però no totes les galeries són accessibles. Amb la construcció de la presa de Haturabé a principis del segle XX, moltes d'elles van quedar inundades i es van produir grans canvis en les corrents. Quan es va decidir obrir la Galeria 53, a més dels treballs topogràfics, es van realitzar diferents estudis sobre la fauna, flora i el medi ambient de la cova. Una de les conseqüències d'aquells treballs va ser la construcció d'un túnel artificial per entrar a la cova, precisament perquè es van trobar restes arqueològiques d'interès. A Recruz és, per tant, la conseqüència de molts treballs i estudis. S'ha intentat sacrificar la cova el menys possible perquè siguis partícip d'aquest projecte i puguis gaudir d'aquest món subterrani. En gairebé una hora de visita t'endinsaràs prop de 500 metres i baixaràs uns altres 50 a través d'una plataforma distribuïda en 6 alçades. Un sistema informàtic altament avançat i personal qualificat et posaran al corrent dels aspectes més significatius de la cova. Et trobes a la Galeria Fòssil de Recruz,
on l'aigua ha necessitat més d'1 milió d'anys per crear-la en un procés que encara continua. L'aigua primer va aprofitar una falla per penetrar a la muntanya i un cop a dins va fer el seu camí perforant i buidant la terra. Una corba de 90 graus marca dos espais ben diferenciats. A un costat, la falla, plena de concrecions i formes punxegudes, i una segona part, circular i llisa, amb formes suaus. A la primera zona podràs observar les típiques estalactites i estalagmites i les columnes que creen la seva unió, o les gorgues o el degoteig, aquests petits tolls. També són visibles els còdols, les diferents sedimentacions o les marques que l'aigua ha deixat en successives inundacions. Malgrat tot, no podràs veure la sala de les estalactites que queda a una banda de la plataforma, o la curiosa excèntrica situada a la galeria Marcel Rubens. En canvi, podràs contemplar de prop un arc o pont realment curiós, un autèntic caprici de la natura. I, amb les formes, els colors. El marró del ferro, el negre del manganès o el blanc de la calcita i l'aragonita. La galeria és rellevant des del punt de vista hidrogeològic, però també destaca per la seva importància paleontològica, ja que és un exponent de la fauna prehistòrica del País Basc. S'han trobat restes de dotzenes d'ossos, de megaloccers o cérvols gegants, així com de rinoceronts llanuts. Però la troballa més important va tenir lloc el 1966. Iñaki Zubeldia i Jesús Manuel Maroto van trobar l'esquelet complet d'un lleó cavernari. Anaven perduts per la cova quan van topar amb la pantera Leo Spelae, de més de 3 metres i mig de llarg i prop de 400 quilos de pes. Sens dubte, més gran que el lleó africà. Aquí podràs veure les rèpliques de l'esquelet i del propi lleó, i fins i tot escoltar-lo. I tot això és Arrecruz, una admirable galeria que l'aigua ha tallat a les entranyes de la terra, un incomparable passadís fins al passat.